Hola, sóc la Rama. Fa 20 anys vaig arribar al centre Sant Jaume, sent una nena de 7 anys. Aquí em vaig sentir com a casa meva durant tota la meva infància. M'heu ajudat a formar-me com a persona en tots els sentits i també professionalment. Fa 10 anys treballo en una farmàcia perquè vaig poder triar i estudiar allò que m'agradava. Això m'ha ajudat a mi i a la meva família. Tot el que he après intento aplicar-ho amb els dos meus fills. Tu pots ajudar a decidir el futur dels infants de Badalona d'avui. Vine al sopar de llenties solidàries el dijous 22 de març. Ajuda'ns a construir el nou centre Sant Jaume.